Fer el gest de dipositar taps en contenidors com aquest pot ajudar a vestir l'aula d'estimulació sensorial que estan adequant al Centre d'Educació Especial Ramon Sorinyac de Ripoll. Durant aquest any han arribat a recollir 700 quilos, però en calen més, perquè en diners s'han traduït en 143 euros. A molts quilos, pocs diners, però sí que ens ajuden a poder acabar de vestir aquesta aula, que pels nostres alumnes són molt, molt, molt importants. Gràcies a l'obra social La Caixa, els alumnes d'aquest centre poden comptar amb un element clau d'aquesta aula, com és el llit d'aigua. Que ens ha dotat d'una subvenció de 3.100 euros, que equival al llit d'aigua més el reproductor que va endollat en el llit i llavors, segons el to de música, ens vibra. Llavors aquesta vibració fa que el cos reaccioni i per tant l'estimulació és molt més agradable. I llavors treballes diferents sentits que en els nostres alumnes hi ha molts moments que no som capaços de poder-los desenvolupar i gràcies a la sensació de l'aigua i de la vibració del so es reaccionen i per tant aquestes reaccions són les que ens afavoreixen aquest desenvolupament. Aquest és un espai en què es recorre també als sons, a les aromes i a la vista. De fet, els diners de l'any passat s'han invertit en aquest vaporitzador i les seves essències i en aquesta làmpada que projecta diferents imatges. Però les necessitats per vestir i mantenir aquesta aula són més i constants. Per tant, agraeixen els diferents punts de recollida que existeixen també a altres centres de la comarca. La recollida dels taps, nosaltres estarem encantats, perquè és realment per una bona causa. Un petit tap no suposa res si no va acompanyat d'altres taps, de molts més. Per això agraeixen que no es deixin de fer milers de petits grans gestos com aquest que permeten als seus alumnes estimular el seu cos perquè respongui la ment. No, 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 no,